extraordinària organitzativa d'aquest plenari. Dimarts, dia 30 de juny. Ordre del dia. Aprovació de l'acta de la sessió constitutiva de la Corporació de data 13 de juny del 2015. Qualcú té res a dir? Maribel, me sembla que hi ha un error. No, jo vaig examinant i vull trobar raro. Ai, disculpa. Me penso que va ser una mala lectura, perquè ara ho voldria trobar en el tema de les votacions, perquè me'l vàrem estendre, però era que votàvem el sistema de votació. No, no hi ha cap problema. Perfecte, doncs si ningú té res a dir, vots a favor? Unanimitat. Segon punt, dona compte de la constitució dels grups municipals. Bueno, tots els grups municipals se van constituir amb els temps extermini legal d'acord amb l'article 76.4 de la llei 20/2006 i vos passa a descriure. El grup polític municipal del Partit Socialista designa com a portaveu Jaume Cervera Esteve i com a portaveu suplent del Partit Popular. El grup polític municipal del Partit Popular designa com a portaveu Jaume Cervera Esteve i com a portaveu suplent Isabel Carmen Ginàs. El grup municipal d'independents per Son Cervera, Calamilló i Calabona designa com a portaveu Antoni Cervera Cervera i com a portaveu substituta a Margarita Vives Andreu. El grup polític municipal del Partit Socialista de les Illes Balears designa com a portaveu a Natàlia Troia Aysén i com a portaveu substituta a Maria Arenas Tarco. El grup polític municipal de Més per Son Cervera designa com a portaveu a Maribel Isabel Prieto Nebot. El grup municipal d'On Son Cervera designa com a portaveu Antoni Cànovas Miquel i com a portaveu substitut Antoni Oliver Sales. Si voleu fer intervencions... Doncs, vots a favor? No. No? Vale. No se vota. Ah, no, perquè has de donar compte. Punt 3. Assabentat i comunicació de les resolucions de valia. Vale. Decret 841/2015, de conformitat amb els disposats els articles 45.1 i 47 del Reglament d'Organització, Funcionament i Règim Jurídic de les Entitats Locals de 8 de novembre de 1886, se resol nomenar primer tenent de batllessa Antoni Cervera Cervera. Sí. Segon tinent de batllessa Maria Arenas Tarco. Tercer tinent de batllessa, Margarita Vives Andreu, i quart tinent de batllessa, Ramon Reus Brunets. Els tinents de batlle, en quant a tals, els correspondrà substituir aquesta batllia en la totalitat de les seves funcions i per ordre de nomenaments, en els casos d'ausència, malaltia i impediment que impossibilita per l'exercici de les seves atribucions. Són assabentats. Designació, segon assabentat, designació dels membres de la Junta de Govern Local. D'acord amb les atribucions conferides per l'article 23 de la Llei Reguladora de les Bases de Règim Local de 2 d'abril de 1985 i per l'article 52 del Reglament d'Organització, Funcionament i Règim Jurídic de les Entitats Locals de 8 de novembre de 1985 i els articles 22, 23 i 24 de la Llei 20/2006 de 15 de desembre municipal i del règim local de les Illes Balears, s'ha resolt que la Junta de Govern Local, presidida per aquesta batllia, estarà integrada per 5 regidors i regidores. Nombre de regidors i regidores no superior al terç del nombre legal dels mateixos i que a continuació s'indiquen. Antoni Cervera Cervera, Maria Arenas Tarco, Margarita Vives Andreu, Ramon Reus Brunet i Miguel Ángel Espasas Collantes.
Bueno, aquesta junta es reunirà cada 15 dies a les 12:30 i la primera junta que se farà després de la Constitució, que ja l'hem feta, serà dia 7 de juliol. Punt 2.3.3. Delegació de competències de Cervelia a la Junta de Govern Local. Bueno, la delegació de competències que s'ha fet i les atribucions que s'han delegat a la Junta de Govern són l'assistència permanent al batlle i l'exercici de les seves funcions, les que les sigui delegat al ple de la corporació, les que delegui expressament aquesta batllia i que són les següents: l'autorització i disposició i l'ordenació de despeses ordinaris no urgents i de subvencions conformes a les bases del pressupost superior a 3.100 euros. L'adquisició, alineació i concessió de béns que siguin competència de batllia. Les contratacions i les concessions que siguin competència de la batllia, excepte l'inici dels expedients. Els expedients d'expropiació de béns que siguin competència de la batllia. L'aprovació dels instruments d'ordenació i de gestió urbanística que siguin competència de la batllia i la resolució dels expedients de disciplina urbanística. L'atorgament de les llicències urbanístiques d'obres majors, a excepció d'aquelles a les quals fa referència l'article 38 d'activitats sujetes al permís d'instal·lació i d'obres, de la llei 7/2013 de 26 de novembre, de règim jurídic de les instal·lacions, accés i exercicis d'activitat de les Illes Balears. L'aprovació de certificacions d'obres i subministrament, l'organització dels serveis de recaptació i dipositari, la jubilació i excedència dels funcionaris i personal laboral de l'Ajuntament, la correcció de funcionaris que no siguin de nomenament de la Direcció General d'Administració Local, exceptuant la destitució o separació que són competències del ple de l'Ajuntament, el desenvolupament de la gestió econòmica conforme als pressupostos aprovats i les atribucions que li otorguin les lleis. Puntualment i previ justificació, aquesta batllia podrà sotmetre a l'aprovació de la Junta Local assumptes no relacionats amb aquest apartat que vos acabo de llegir. Finalment, si per raó d'urgència, el batlle podrà resoldre sobre assumptes delegats i donar-li compte a la primera sessió de la Junta de Govern Local que es celebri per a la seva ratificació. Punt 2.3.3. Delegació de competències de la batllia, no, designació de regidors i de regidores responsables d'àrea. Vale. En ús de les atribucions que me confereix com a batllessa presidenta de l'Ajuntament de Son Cervera, se van assignar el decret de competències a les diferents àrees, quedant d'aquesta forma. Se designa com a regidor responsable de l'àrea municipal de Vies i Obres, Patrimoni i Medi Ambient el senyor Miguel Ángel Espases Collantes. Se designa com a regidora responsable de l'àrea municipal de Joventut, Cultura i Normalització Lingüística a la senyora Maria Arenas Farco. Designar regidor responsable de l'àrea municipal d'Urbanisme, Agricultura i Pesca el senyor Antoni Cervera Cervera. Designar regidora responsable de l'àrea municipal de Contes, Hisenda, Turisme i Gent Major a la senyora Margarita Vives Andreu. La batllia es reserva les àrees municipals de Recursos Humans, Prevenció de Riscos Laborals, Policia i Relacions Institucionals, així com a totes aquelles atribucions que no queden delegades en aquest decret. Designar regidora responsable de l'àrea d'Educació i Serveis Socials a la senyora Catalina Cervera. Designar regidor responsable de l'àrea municipal d'esports i participació ciutadana el senyor Ramon Reus. Designar regidor responsable de l'àrea municipal de fires, festes, comerç i mercat el senyor Francesc Riera. Designar responsable de l'àrea municipal de comunicació, modernització, mobilitat, sanitat i cementeri el senyor Sergio Balbuena Pérez. Bueno. Nomenament dels membres de la Junta General del Consorci de Turisme entre l'Associació Hotelera de Calamilló, l'Ajuntament de Son Cervera i l'Ajuntament de Sant Llorenç.
Se resol nomenar com a representant de l'Ajuntament de Son Servera a la Junta General del Consorci de Turisme a Margarita Vives Andreu, regidora de l'àrea municipal de Contes, Hisenda, Turisme i Gent Major. Antoni Cervera Cervera, regidora de l'àrea municipal d'Urbanisme. I Catalina Cervera, regidora de l'àrea municipal d'Educació i Serveis Socials. I proposar a la Junta General del Consorci de Turisme el nomenament per formar part del Consell d'Administració del Consorci de Turisme a Margarita Vives Andreu, regidora de l'àrea municipal de Contes i Hisenda, Turisme i Gent Major, i Antoni Cervera Cervera, regidora de l'àrea municipal d'Urbanisme. I proposar a la batllessa de l'Ajuntament de Son Servera, la Natàlia Troia, com a presidenta de la Junta General del Consorci de Turisme els dos primers anys del seu termini. En aquest punt vull remarcar que tots els càrrecs abans mencionats són honorífics i no remunerats. Proposta d'aprovació de la periodicitat de les sessions plenàries ordinàries. De conformitat amb els disposats en l'article 80.1 de la llei 20/2006 de 15 de desembre, se proposa un acord, la periodicitat de les sessions ordinàries del ple es realitzaran cada dos mesos, gener, març, maig, juliol, setembre i novembre, i es duran a terme el tercer dijous de cada mes. A l'hora de les sessions ordinàries del ple serà el següent, gener, març i novembre a les 8 hores, maig, juliol i setembre a les 21 hores. La primera sessió es durà a terme el tercer dijous del mes de juliol del 2015, és a dir, el dia 16 de juliol del 2015. Res a dir? Jo, respecte a la periodicitat de les sessions i en base a l'experiència d'aquests darrers anys, crec que seria més adient que se fessin mensuals, perquè venim a fer una quantitat de plens extraordinaris que supera, generalment cada any superam els 12 anuals, motivats per coses d'urgència, i potser si feim els plenons mensuals hi ha una cadència de feina que pot permetre una major agilitat en resoldre assumptes que després s'han de fer per urgència. Com a exemple d'això també tenim que la majoria de plens que feim s'han intentat temes de darrera hora per urgència que no han tingut temps d'haver-se valorat suficientment a les comissions informatives. Toni. No, nosaltres estem en principi d'acord, sobretot perquè s'ha fet un horari diferent de l'anterior legislatura i celebrem que se pugui fer, perquè crec que a la majoria de gent li va millor l'hora baixa que és de matí i trobant que està bé, en principi cada dos mesos també amb aquest horari. Maribel. Vale, nosaltres considerem que el millor fer plenaris cada mes, molt de pit se fan plenaris que no tenen una matèria substancial bastant adient per poder justificar el plenari, amb la qual cosa defensam que els plenaris siguin cada dos mesos. Amb la qual cosa, vots a favor? De que sigui cada dos mesos. 12. En contra? Abstenció? Proposta sobre les comissions informatives i de seguiment, creació, competències i composició. Volíem continuar com hem fet aquests 8 anys i apostant per crear una comissió especial de comptes. La comissió informativa permanent tindrà les atribucions determinades a l'article 20.1c de la llei 7/1985 de 2 d'abril i una comissió especial de comptes que tindrà les atribucions determinades a l'article 116 de la llei 7/1985. La presidència de les comissions recauen damunt d'esbatlla, el qual podrà delegar aquestes competències per raó de matèria. La Comissió d'Assumptes Generals i la Comissió Especial de Comptes estaran integrades per tots els regidors de tots els grups. La Comissió d'Assumptes Generals tindrà sessió ordinària els dijous immediatament anterior al dia previst per a la seva sessió plenària ordinària i s'iniciarà a les 13 hores. Res a dir?
Però bé, la veritat és que així com anar funcionant no està malament. I deu passar amb la votació. Vots a favor? Proposta relativa als nomenaments del representant municipal a diversos òrgans col·legiats. Bueno, vull donar compte que aquí hi ha hagut dues errades que m'agradaria subsanar en aquests moments. Aquestes dues errades és el representant municipal del Consell Escolar del Departament de Cultura del Consell de Mallorca figura Catalina Cervera El Jauge, i aquí anirien a Maria Arenas Zarco. I el representant municipal davant les entitats de la Federació d'Entitats Locals de Sa Felip i de Sa Fem correspondria a Valia. Aquests primers dos anys més correspondria jo i després correspondria a Antoni Cervera. Crec que hem de passar a votació d'aquesta ratificació. Vots a favor? 12. Vots en contra? Abstencions? Vale. Idò, ara quedaria de la següent manera. Representant municipal davant de l'Institut Puig de Sa Font del Col·legi Públic Jaume Fornaris de Napanyal i del Col·legi Conceptat Sant Francesc d'Assís serà na Catalina Cervera. El representant municipal del Consell Escolar del Departament de Cultura del Consell de Mallorca, na Maria Arenas. Representant municipal davant les entitats de la Federació d'Entitats Locals, Felip i de Cefem, Valia, na Natàlia Troia. Representant municipal davant el Fons Mallorquí de Solidaritat, na Catalina Cervera. I en relació al Consorci d'Infraestructures de les Illes Balears, nomenar na Natàlia Troia i Antoni Cervera com a suplent. Recedir. Vots a favor? Unanimitat. Vots en... Proposta de nomenament de representant de l'Ajuntament de Son Cervera per a la Comissió Mixta de Seguiment i Control de l'Acord Marc de Col·laboració entre el Consorci per a la millora de les infraestructures turístiques i per al foment de la desestanalització de l'oferta de l'illa de Mallorca, l'Agència de Turisme de les Illes Balears, l'Ajuntament de Sant Llorenç d'Escardassà, l'Ajuntament de Son Cervera i l'Associació Hotelera de Calamilló, SACOMA, per l'execució de futur projecte Centre Esportiu i de Serveis a la zona de Calamilló. Nomenar a la regidora de l'Àrea Municipal de Comptes i Hacienda, Turisme i Illa Major, Margarita Vives Andreu, com a representant en vot de l'Ajuntament de Son Cervera a la Comissió Mixta abans esmentada. Vots a favor? Perdona. Molt parell. Vots a favor, doncs? Proposta d'aprovació de designació de responsables del contracte de diversos contractes administratius vigents. Aquesta valia proposa el ple de l'Ajuntament de Son Cervera l'adopció del següent acord. Nomenar com a responsables del contracte que tot seguit es transcriuen el regidor de cada una de les seves respectives àrees. Miguel Ángel Espàs Escollante, responsable del contracte de la gestió del servei de recollida selectiva porta a porta o mitjançant àrees d'aportació temporal de les fraccions de paper, cartó, vidre, envases lleugers, expedient de contratació 1/2010. Miguel Ángel Espàs Escollantes, responsable de contratació de gestió del servei de neteja viari i manteniment de zones verdes al brat viari del municipi de Son Cervera, expedient de contratació 29/2010. Sergio Balbuena Pérez, responsable del contracte de la gestió del servei municipal del cementeri i servei funeraris del municipi de Son Cervera, expedient de contratació 31/2010. Sergio Balbuena Pérez, responsable del contracte de la gestió del servei de transport turístic de passatgers per carretera en tren turístic del municipi de Son Cervera, expedient de contratació 11/2011.
Ramon Reus, responsable de contratació de gestió del Servei Públic Local de gestió de les instal·lacions esportives i centre esportiu Espinaró del terme municipal de Sant Cervera, expedient de contratació 16/2013. Aquí ho veureu que està duplicat, és una errada també. Primer haurem de votar llevar a Catalina Cervera el Jauge perquè bueno, ja estava nomenat en Ramon, ha estat un error. Antoni Cervera, i la tècnica... Sí, aquest seria la modificació que faríem. Antoni Cervera, i la tècnica de Medi Ambient com a responsables del contracte de servei de recollida i transport de residus sòlids urbans del municipi de Son Cervera. Natàlia Troia i Sen, com a responsable del contracte de servei de prevenció de riscos laborals per al personal de l'Ajuntament. Margalida Vives Andreu, com a responsable del contracte de servei de vigilància, salvament i socorrisme de les platges del terme municipal de Son Cervera, Calamilló, Calabona, Arribell i Samarjal. Margalida Vives Andreu, com a responsable del contracte de servei de manteniment programari de l'Ajuntament de Son Cervera. I Natàlia Troia i Sen, com a responsable del contracte de servei de gravament d'esveniments, activitats, festes i altres actes públics municipals organitzats per l'Ajuntament. Això que estàveu comentant ara és un dels punts que volia demanar aclaració perquè considero que s'assignen responsables de contractes en els regidors de les àrees que duen les seves matèries. Llavors me cridava l'atenció que ha quedat, per exemple, en Margalida amb aquest contracte del tema de modernització, que és una àrea que deixa, i després també veig que dins Medi Ambient se manté en Toni Cervera un contracte en la tècnica de Medi Ambient que veig que heu canviat la responsabilitat de Medi Ambient a un altre regidor. No sé si és perquè serà millor així o si... Però què vol dir això? Que serà més eficaç la feina i la supervisió? Perquè jo crec que el que se cerca és eficàcia en quant a la gestió. Bueno, nosaltres havíem consensuat que els contractes que duen el Departament de Medi Ambient, que a més són un dels contractes que duen més volum de feina, en aquest pi, en Toni Cervera, que ja té més experiència en matèria de Medi Ambient, pogués donar una mà a Miquel Espases. El que sí que se té de proposta que na Margalida Vives Andreu, com a responsable del contracte de servei de manteniment del programari de l'Ajuntament de Son Cervera, passàs en els regidors... Perdona, no és una proposta, demanava si diu un motiu, no? Vale, doncs ho modificarem i posarem en Sergio Balbuena, que és la persona que en aquest moment durà la modernització de l'Ajuntament. Però els de Medi Ambient sí que quedaran tal com estan. M'estranyava allò d'Antoni Cervera perquè volia demanar, però ja m'ha quedat clar. El fet que sigui el responsable del contracte implicarà, se suposa, la responsabilitat de gestió. No és així? Val. Molt bé. Vale. Vots a favor d'aquest punt? Primer, vots a favor de les modificacions. Vots en contra? Abstencions? Ara passem a votar el punt. Vots a favor? Unanimitat.